Doncs mireu, ara mateix són les 11. Tots els nens i nenes de les escoles de Catalunya ara estaran cantant aquesta cançó, Mirall de Pau, que és una manera de dir que nosaltres volem que la música continuï formant part del currículum de les escoles de primària. És la nostra manera de dir sí a la música. Preparats? Doncs vinga, que som-hi.